L'Espanyol salta la gespa del Carlos Tartiere amb la intenció de trencar la mala ratxa de resultats que l'ha perseguit en les últimes tres setmanes, que fa que no guanya i que tampoc ha aconseguit marcar cap gol. Les novetats en l'onze de José Antonio Camacho, Jaime en el lloc del sancionat Sebastià Herrera i Arteaga, que torna a l'onze inicial en perjudici de Luis Tembranos, que avui s'asseurà a la banqueta amb el dorsal 14. La pilota encara als peus de l'Espanyol, és Mendiondo, fa un túnel, maca la jugada Mendiondo. La pilota ha sortit rebutjada per Oli, corre Armando. Continua el jugador de l'Oviedo amb la pilota. Atenció a la centrada d'Armando, Carlos, el xuta Carlos. Ha empalat bé el jugador de l'Oviedo i la pilota acaba fora de porteria. Demana corna Carlos, però ha estat ell l'últim a tocar aquesta pilota. La pilota queda morta, a la línia de mig ho recupera Jankovic. Jokanovic ha fet la passada cap a Carlos, el xuta Carlos fora. La pilota acaba als peus de Manel. I un futbol d'imprecisions en aquests instants, ja que cap dels dos equips controla la pilota, Jankovic. La passada en profunditat cap a Carlos, que es queixa perquè una altra vegada el jutge de línia ha aixecat la bandera assenyalant la seva posició de fora de joc. Jordi Lardín obert a la banda esquerra, Arteaga. La passada ha estat dolenta, però recupera Arteaga. La centrada al segon pal, no hi ha arribat ningú. I la pilota que es perd per la línia de fons. Ha estat la primera jugada ofensiva de l'Espanyol, arriba als 16 minuts de la primera part. Aquest és Torres Mestre, Jordi Lardín, una altra vegada Torres Mestre, absolutament sol Francisco. I Torres Mestre rebut la falta de Jerkan, que li suposa el cruel la primera targeta groga del partit. Aquí veurem la falta, com Jerkan es desenté de la pilota i dona un cop de colze a Torres Mestre. César Mendiondo, la pilota a l'interior de l'àrea. La buscava Roberto, la rebutja la defensa de l'Oviedo, Jankovic, Carlos, Jankovic en espai, corre Bernovic, l'ha agafat per darrere i per tant veurà la primera targeta groga a un jugador de l'Espanyol. Arriba als 24 minuts de la primera part. Atenció al contraatac de l'Oviedo, minut 29. Jokanovic ha tocat, Manel ha caigut. Després de rebre l'entrada a Roberto, i Ribas llança la pilota fora perquè el seu company pugui ser atès per les assistències. Manel, davant de Manel, César Mendiondo. La passada a l'espai per Carlos. Davant de Jaime, la centrada de Carlos és bona i la rematada d'Oli fora. Ha tallat la defensa de l'Espanyol, Arteaga, Bernovic, Radu, Francisco. Atenció a l'Espanyol, Radu, ha caigut Radu davant Ribas. La falta del jugador de l'Oviedo pot ser perillosa. Barrenechea Montero situa la tanca defensiva a la distància reglamentària. I veurem quin jugador de l'Espanyol mira de fer un llançament efectiu. Corre Francisco, llançament de Francisco, i la pilota ha picat al pal i ha sortit fora. L'ocasió més clara de l'Espanyol arriba als 35 minuts en el llançament directe d'aquesta falta. La pilota ha tocat el pal i ha sortit fora. L'àrbitre ha assenyalat penal i targeta groga a Toni en aquesta jugada confosa als 37 minuts de la primera part. Aquí tenim com Carlos busca la pilota, Toni falla en la seva sortida, agafa per la samarreta el jugador de l'Oviedo i César Luis Barrenechea Montero assenyala gairebé als 37 minuts penal. Berto reclama que la targeta hauria d'haver estat vermella. Carlos i Pochettino discuteixen i l'única veritat és que l'Oviedo disposarà d'una sensacional i millorable ocasió per avançar-se al marcador.
Si Toni aturés el penal, allà va Jokanović, gol! El gol de l'Oviedo arriba als 38 minuts, el llançament del penal de Jokanović ha aconseguit enganyar el porter de l'Espanyol, Toni, que s'havia llançat de l'esquerra quan la pilota ha entrat per la seva dreta. Arteaga pressionat per quatre rivals, ha acabat perdent la pilota, tornen a córrer Carlos i Jaime, ha tornat a agafar la pilota Jaime Valgras, i atenció perquè això podia ser penal. Efectivament, el segon penal contra l'Espanyol en 3 minuts de joc per unes mans de Jaime absolutament involuntàries que, malgrat tot, han estat clares. Veiem la jugada repetida i no es veu clarament, és molt difícil veure si aquesta pilota ha estat tocada per Jaime dintre de l'àrea o fora. Ha consultat César Barrenechea Montero amb el seu jutge de línia, agafa Jaime de la samarreta i li ensenyarà una nova targeta, la vermella. Targeta vermella per Jaime en una jugada increïble de mala sort pel jugador que avui tornava a l'11 inicial substituint Sebastià Herrera. Quina desgràcia ha tingut l'11 de José Antonio Camacho en 3 minuts. Ha rebut dos penals, una targeta per Toni de groga i una altra de vermella per Jaime. Aquí el tenen absolutament desfet el defensa central de l'Espanyol. Tornarà a ser Jokanović l'encarregat de fer el llançament d'aquesta pena màxima. Els mateixos protagonistes cara a cara, només 4 minuts després del primer gol. Jokanović, gol! El segon de l'Oviedo en un llançament similar, ha xutat el croat al mateix costat. Toni ara sí s'ha llançat bé, però no ha pogut aturar el llançament molt fort del dorsal 6 de l'Oviedo, Jokanović. Jankovic, la centrada Jankovic, allunya la pilota malament l'Espanyol, aixuta Cristóbal, fora! Cercant per Jokanović, jugant a ple l'Oviedo. Manel, Oli, interposat amb el cap Torres Mestre en el moment que César Luis Barrenechea Montero assenyala el final de la primera part. Oviedo 2, tots dos gols de Jokanović de penal, Espanyol 0. Lardín per Radu. La passada ha estat curta, ha tocat Jerkan, l'àrbitre ha ajudat l'Espanyol a recuperar aquesta pilota, el xut de Lardín fora. Hi ha hagut ara falta de Torres Mestre, una falta que vindrà acompanyada de la targeta groga. Minut 10, atenció, llançament de falta, és com un corna curt. Ha tocat Jankovic, el cop de cap de Jokanović, la pilota al pal i l'àrbitre que dona gol. I l'àrbitre que dona gol després del cop de cap de Jokanović, la pilota ha tocat el travesser, ha tocat el pal, perdó, i ha acabat entrant. Veurem en aquesta presa lateral la jugada, la centrada de Jankovic, el cop de cap de Jokanović, la pilota toca el pal, va cap a dins, efectivament la pilota ha entrat. El tercer gol de l'Oviedo, tots tres obres de Jokanović. Minut 12, José Antonio Camacho farà un doble canvi. Entraran al terreny de joc els dos Lluís, Lluís González i Luis Tembranos. Ja ha entrat Lluís, també ho ha fet Luis Tembranos. Recupera Luis Tembranos en la seva primera aportació al joc de l'Espanyol. Lluís, a l'interior de l'àrea Lluís, davant d'ell Jerkan. I l'àrbitre que no s'ha deixat enganyar.
davant d'aquesta jugada. A passar de Manel cap a Carlos, podrà marcar Carlos. Ha estat Toni en primera instància que ha rebutjat la pilota. I el posterior xut, molt desviat, ha estat Doli. Cristóbal. La pilota per Oli. Ha superat de Pochettino, continua Oli. I el seu xut a les mans de Toni. Minut 41, Jokanović amb camp per córrer. La pilota a la dreta per Maqueda, no hi ha fora de joc. El xut de Maqueda a les mans de Toni. Minut 47, Jokanović. Continua Jokanović a la dreta. Desmarcat Maqueda. Davant seu Torres Mestre, la centrada de Maqueda és bona. El cop de Katja Jankovic. Ha estat però millor col·locat Mendionda, continua Oli. Ara ha estat Pochettino. Manel, el xut de Manel, fora! Lluís. Ha driblat molt bé Manel, continua Lluís. També s'ha anat d'arriba, s'ha fet la passada massa llarga. En el moment que César Lluís Barrenechea Montero assenyala el final del partit. Oviedo 3, Espanyol 0. Els 3 gols de Jokanović, els 2 primers de penal. El tercer a la segona part, l'Espanyol queda amb 20 punts i 2 positius, però en una situació preocupant, ja que fa 4 setmanes que no guanya i també 4 setmanes que no marca cap gol.